L'estat espanyol no s'està de punyetes, l'estat espanyol ens odia. Ens odia, ens ho ha fet saber durant 300 anys, o més, vull dir que els hi som insuportables per ser com som. I quan algú t'odia per ser qui ets, per ser com ets, no hi pots fer res. És com quan un racista o un fatxa o un nazi odia un negre o un jueu pel fet de ser-ho. No hi pots fer res. I aleshores, davant d'una cosa a la qual no pots posar remei, perquè podria ser que ens odiessin perquè som estalviadors. Llavors, doncs això podríem dir, vinga, va, gastem a dojo, no? Pategem-s'ho tot, a la casa per la finestra. O ens podrien odiar, doncs, perquè tenim el millor equip del món, que és el Barça, evidentment. En fi, per moltes coses. Però quan t'odien pel que ets, no hi pots fer res, i aleshores això ja implica tota l'altra sèrie de motius que impliquen que no hi haurà mai un encaix amb Espanya. Primer, digueu a tots aquells que tingueu al voltant, que no són d'aquí i que s'hagin intentat integrar, expliqueu-los-hi molt bé tots aquests raonaments i totes aquestes coses, perquè ells també formaran part de la Catalunya. Català no és qui viu i treballa a Catalunya. Català és qui vol ser català, és qui estima Catalunya. No hi ha ningú, conec molta gent que viu i treballa a Catalunya i que ens odia profundament. Aquests també els hem d'explicar i els hem d'intentar convèncer. Si no ho aconseguim, ja estarem a temps de donar-los la clau, perquè el duro no els hi donarem, perquè ja l'hem donat durant més de 300 anys, però la clau perquè agafin i marxin. La independència els hi donarem nosaltres a ells. I una altra cosa, no esperem mai que els espanyols ens entenguin. Hem de començar a preguntar-los a ells què es passa, què els passa. Què us passa, espanyols? Esteu malalts? Es trobeu bé? Què us passa que odieu tant aquests altres conciutadans que us paguen la vida a vosaltres i que us estan pagant una bona vida, a més. Què us passa, senyors, els Ibarres de Torns, els Rajois, els Aznars? Què us passa? Hosti, tant costa de desempallegar-se del vostre passat franquista, dictatorial, senyoritista, conquistador, etc.